polígols industrials com aquest edifici, que ens dona la benvinguda també amb ceràmica, que és la finca Bellesguard, que ara ens hi acostarem, que establiran la seva casa d'estiueig, de segona residència, propera, com dèiem, a la ciutat de Barcelona i amb un element bàsic, a la línia de tren, a la primera línia de tren de tot l'estat espanyol, que és la que uneix Barcelona amb Mataró. Recordeu que alguna vegada n'hem parlat, però és el Miquel Biada, que era un indià, que havia nascut a Mataró, que decideix a partir del 1842 promoure, de fet, aquesta línia de tren que uneix Mataró amb la ciutat de Barcelona. Oh, gavina voladora, que volteges sobre el mar, i al pas del vent mar enfora vas voltant fins a arribar a la platja assolellada, platja de dolços records, on dia i nit hi fa estada la nina dels meus amors. Vaig conèixer un vell pastor que ses ovelles manava. Però sí que conserva tot el que és l'esgrafiat, els elements aquests que dèiem que al final acaben sent fins i tot rococós, barrocs del modernisme, no? Que és que ja conserva gairebé tota la decoració de la façana original, des de l'esgrafiat, que ja hem parlat més d'una vegada, que és una tècnica pròpia de Catalunya, que s'havia utilitzat molt al 18 i que al 19 molts arquitectes modernistes la recuperen, fins a aquestes flors, aquestes flors que ornamenten amb groc tota la forja i que a vegades, com vam veure a la Pujol i Bausi, també podien fer-se amb ceràmica en algun punt concret de la casa, fins al treball escultòric d'aquests dos dracs que trobem per donar força una mica a la balconada, a l'entrada principal, aquests dos dracs, de fet, que trobem a l'entrada, o també al joc que hem vist una miqueta a aquells jardins de les roques, de la pedra natural, amb els gerros pensats ja per col·locar-hi flors. Amb 70 anys a l'esquena, la pipa sempre flor del llavi, contemplant la nit serena, vora la mar s'hi passeja un avi, tota una vida gronxat per les ones, amb son bastó caminant a l'atzar, contemplant la nit serena, s'hi passeja un llop de mar. Quan el temporal i la tramuntana inflaven les veles d'un vell bergantí, jo veia aferrat el pal de Messana, cridava ben fort, el mar és per mi. Ara que ja és vell, el vespre no marxa, ja no va la pesca, ja no té companys, només va a passeig, enyora la xarxa,